La geometria, aquí aprendrem. Estigueu ben atents. Els triangles ja hem repassat i avui seguirem amb els quadrilàters. El quadrat és un paral·lelogram, el rectangle també ho és, igual que el rombe i romboide. Quadrat i rombe tenen els quatre costats iguals i el rectangle i el romboide els tenen iguals 2 a 2. La geometria, aquí aprendrem. Estigueu ben atents. Hem vist com són els costats i ara veurem com són els seus angles. Els angles també són diferents. El quadrat i el rectangle tenen els quatre angles rectes. El rombe i el romboide no en tenen, però sí que són iguals als seus angles oposats. La geometria, aquí aprendrem. Estigueu ben atents. Ja hem fet els paral·lelograms i ara seguirem amb els altres quadrilàters. Ens falten el trapezi i trapezoide, que també són quadrilàters, tot i no ser paral·lelograms. El trapezi té dos costats paral·lels, mentre el trapezoide no en té cap ni un.